Com a conseqüència de l'empitjorament de l'estat de la vegetació per la manca de precipitacions dels últims mesos, amb el conseqüent increment perill d'incendi forestal, el Servei de Prevenció d'Incendis Forestal ha decidit incrementar les mesures preventives de les comunicacions de crema de restes vegetals, limitant l'horari de les mateixes entre la sortida del sol i fins les 12 del migdia. Això es fa com una mesura de precaució, que si mai passés alguna cosa, doncs dona temps abans que es faci de nit doncs, de fer qualsevol acció. És simplement pel tema de la sequera. És un recordatori. Vull dir, aquests dies, això fa una setmana que es va enviar a tots els que tenien permisos de fer foc, es va enviar a l'SMS, però estem veient doncs, que molts dies a la una o a la tarda hi ha gent que està fent foc. Doncs és per recordar-ho, que si passen agents rurals o qualsevol agent de l'autoritat els poden sancionar. Ja no és per la sanció, és per el perill que tenim de l'incendi forestal. Llavors, la cosa està molt seca fins que no plogui, de moment serà així. Les autoritzacions ara són fins al 15 de març. Normalment després es donava un annex fins al juny que dubtem que aquest any es dongui. Si no canvia el temps, si venen pluges i això, es tornarà a fer. Aquesta mesura es mantindrà fins que no millorin les condicions de la vegetació per l'arribada de precipitacions.